Grossísima. Es increíble, pero cada día es más y más grossísima. De fet, és tan grossa que a dins hi cap un os blanc del Pol Nord. O fins i tot el pallasso més gros del circ que ven a veure la setmana passada. De vegades sembla que de tan grossa que és marxarà volant amb el globus del cel. I portarà la peixera que tenim a casa. Altres dies imagino que a dintre hi corre un tren que no para de donar voltes i més voltes. Algun cop que le tocarà, le trobarà tan dura que potser hi porta una sandia del horn. També m'ha passat pel cap que un dels cocodrils del zoo s'ha escapat i ha un amagatat aquí dins. I si hi visqués un elefant de la selva, quan posa per davant de la botiga de rellotges, penso que el més gros de l'aparador és dins d'ella amb el seu tic-tac, tic-tac, que no para de sonar. I si a dins hi neda la balena
Elena. O pot ser el parauà de flors que fa dies que no trobem. Un tros de lluna i polsim d'estels i han fet niu avui, però mentre parlo l'oreja damunt de la seva panxa li pregunto mare què tens a dins d'aquesta panxa tan grossa, grossíssima. Aquí dins hi creus la Maria, la teva germana? Això vol dir que no hi ha cap os ni cap ballena, ni cap globus, ni cap peixera, ni cap tren, ni cap síndria, ni cap cocodril, ni cap elefant, ni cap rellotge, ni cap balena, ni cap paraigua, ni cap tros de lluna, ni cap. És clar que no fill a dins de la panxa hi ha la teva germana, que ja t'ha ganes de conèixer-te. Ara fa dies que la Maria ha nascut i ja tinc qui jugar. La mare torna a estar primíssima i a dins de la seva panxa només hi cap una Marieta o una papallona o